L'Auditori del Camp de Mar va ser una de les apostes més exòtiques de Tarragona 2018. Mig any enrere, nosaltres mateixos vam organitzar el primer partit de bàsquet 3x3 de la seva història, però encara no hi havia pista. Ara tampoc hi és. La competició no arrencarà fins al 27 de juny i el terreny de joc s'instal·larà dos dies abans, provinent d'Andorra. De moment ja s'aprecia la tarima, que cobreix el lateral de les primeres tres files de seients d'un auditori on es completaran tasques de millora en jardineria i mobiliari. Des del marcador a la zona tècnica o de mitjans, afirmen que arribarà a temps. Tot en ordre i tot planificat, que surten imprevistos, doncs alguns imprevistos sempre n'hi ha, però no estem preocupats des del punt de vista de l'esforç en seguretat, de l'esforç en adequació d'instal·lacions, de l'esforç en formar i preparar els voluntaris, de tenir una cerimònia inaugural i de cloenda de potents. És a dir, amb això estem tranquils perquè hem treballat amb molta antelació. També li he de dir una cosa, evidentment és un esforç que per la ciutat més petita que ha organitzat un esdeveniment d'aquesta magnitud, doncs en representa doncs, un gran esforç operatiu, logístic, humà, i som optimistes. Molt més avançada es troba l'ETAP, que acollirà les proves de voleibol, un esport que arrencarà divendres i hores abans de la mateixa inauguració. Ja es contempla el parquet i també la divisió de l'espai per acostar els espectadors als partits. El voleibol serà una de les especialitats amb major participació i és que s'han inscrit 12 seleccions masculines i 13 femenines. La demanda va superar les expectatives prèvies, obligant a habilitar també el pavelló del Serrallo.